però abans li he de parlar d'un altre tema que a Catalunya ha creat molta alarma. I si m'ho permet, senyor Marlaska, li ensenyaré una cosa que porto aquí. Perquè em digui, senyor Marlaska, si creu que això és una arma de destrucció massiva o un element que ha de ser prohibit o que ha de ser decomissat, com va passar el diumenge passat a la ciutat d'Elx en un partit que jugaven Elx i Barça, perquè aquest és un símbol, senyor Marlaska, perfectament autoritzat i lliure, no prohibit, que es pot exhibir també en manifestacions esportives. I policies del cos de Policia Nacional de la UIP van decomissar diverses estelades aficionats al Barça quan no tocava. I a més, senyor Marlaska, li he de dir una cosa greu. Señor Álvaro, le rogaría que se ciña la cuestión del tema, si no le importa, porque el tema de la cuestión es tan importante que yo creo que es el tema que hoy por lo cual está... Senyora, però com que el senyor ministre ha dit que vivim en una democràcia avançada... Señor Álvaro, por favor. Sí, em cenyeixo, però he de dir... Le pido que se atenga a la cuestión que nos trae la convocatoria. Ho faig, però com altres portaveus en altres comissions parlen del que volen, li he de dir que lamento, senyor Marlaska, que forces de la UIP estuessin i paguessin a un jove de 17 anys i el detinguessin aplicant brutalitat policial absolutament fora de lloc, que consti. I espero que ho investigui com va investigar, suposo, el 31 de maig l'atac a una mestra jubilada a la ciutat de València. És important.